Aquests temps digitals, la característica és que al final tot són dades. Tot són fluxes de dades i ràfegues de dades. Tot són uns i zeros. Dependrà tot allò que vulguem fer de la nostra capacitat de generar dades i de fer-les servir. El repte és què és capaç de fer amb dades en temps real. Tot plegat es resumeix en quina és la teva capacitat d'obtenir dades, quina és la teva capacitat de fer-les servir i quina és la teva confiança a l'hora de custodiar-les. Començarem a discutir molt seriosament de qui són les dades, si de l'administració o del ciutadà, si la custòdia que fas és prou bona o si hi ha el risc que els tercers estiguin accedint a elles i si realment estàs fent servir les dades útils per poder prestar el millor servei possible. Tot aquest repte digital, en el fons, és el repte de com fem servir la informació, com fem servir les dades. Qualitat en l'obtenció, qualitat amb el disseny del servei i qualitat en la custòdia, que serà molt important. La confiança és el nou repte envers la ciutadania i les seves dades.